De fet, aquesta ja serà la tercera edició. Val a dir que en aquesta ocasió hi participaran 3 entitats. Per una part, la Coral Jaume Nunó, que ja és la tercera edició que hi participa, que ell ha preparat 4 cançons relacionades sobretot amb el nostre país. Per altra part, l'Institut Escola, concretament els alumnes de 6è de primària, han escollit 6 o 7 poesies relacionades amb la natura i amb l'entorn, sobretot de la comarca, d'autors molt coneguts, i també hi participarà, aquesta vegada per primera ocasió, l'agrupació sardanista de Sant Joan de les Abadesses, que ballaran alguna sardana. De fet, hem de dir que les entitats hi participen amb molta il·lusió i s'ho preparen molt, i per altra part, el nombre de persones que hi assisteixen és considerable. També es fa en un entorn molt bonic, que és l'església de Sant Pol, i potser el fet de fer-ho al mig del poble convida a que la gent s'hi apropi. Val a dir que nosaltres des de Sant Joan pensem que el Dia de la Memòria és molt bona iniciativa. Donar a conèixer i potenciar els nostres escriptors és una tasca que ens toca amb nosaltres, i si a més ho fem des d'una vessant més popular, té un valor afegit important. De fet, que canviï de temàtiques és una proposta molt interessant, i sí que és veritat que el lloc en què està arrelat Sant Joan és per aquest motiu, sobretot que les escoles han triat unes poesies que tenen molt a veure amb el nostre poble i amb el nostre entorn, com li comentava abans, com pot ser el Quelcom de Joan Maragall. Sí, de fet, aquest any s'ha fet un apartat més innovador a les escoles. Per una part, continuen tinguent el llibret, aquesta vegada en digital, d'uns poemes ja seleccionats, relacionats, com vostè deia, amb la natura i amb l'entorn i amb el món de la pagesia, i per altra part, fan una proposta engrescadora, que és que les escoles hi poden participar escrivint les seves poesies. De fet, tot allò que sigui participatiu i que sigui creatiu i que, a més, els alumnes s'ho hagin fet seu i hagin aportat quelcom, és una cosa molt important, sobretot en el món de l'educació, en què l'escriptura, la lectura és una peça clau. Nosaltres, jo com a regidora de l'Ajuntament de Sant Joan de les Abadesses, el que vull és que el màxim de gent possible el dia 8 de juny s'apropi a l'església de Sant Pol, de Sant Joan, i que gaudeixi de les cançons que els han preparat la Coral Jaume Nunó, de les poesies dels alumnes de l'Institut Escola i, com no, de la sardana que ballarà l'agrupació sardanista de Sant Joan, conjuntament amb totes aquelles persones que s'hi vulguin afegir. I també des d'aquí voldria felicitar a les persones que organitzen el Dia de la Memòria i que ho continuïn fent, que tots sabem que té un cost de temps i un cost també d'esforç per tirar iniciatives d'aquestes categories endavant, i que el nostre país, la nostra cultura i la nostra llengua els necessiten.